Bueno, el Metralla porta molts anys treballant-se, no? Perquè des de la primera idea que va tenir el Joan per fer una obra de teatre del Metralla, no? I ell, quan em va passar una obra de teatre que era original, doncs jo li vaig dir: home, tu, Joan, saps de teatre, jo potser en sé més de cinema, i si em permets, doncs farem una adaptació. I vam fer aquesta adaptació cinematogràfica del Metralla, i això potser ja fa 7 o 8 anys. Per tant, tot és un procés de maduració llarg i hem posat. I un cop ja hem tingut el projecte o el guió tot fet, amb els actors hem fet també un treball molt important de lectura de guió i de reescriptura de guió, de manera que tothom se senti molt còmode. Per tant, ha sigut un procés de construcció a partir d'una idea original més col·lectiva, on tothom es trobava còmode amb les expressions, amb els diàlegs, fins i tot amb seqüències o amb resolució de situacions que han anat canviant fins a tenir un Metralla que a nosaltres ens agrada molt i molt rodó. Avui fa, avui pega, i demà també pegarà, 35 demà. Com pugui escriure. Podríem dir que és una pel·lícula sobre la Guerra Civil, i és veritat, perquè passa sobre la Guerra Civil, no? Però podríem dir que és una història d'amistat i de reconciliació. Dues persones que estan en bàndols radicalment oposats, en un context de guerra, per tant, on l'enemistat es resol molts cops amb trets i amb morts. Perdó, ho he fet jo a la dreta, no, a l'esquerra. Salut, salut. Jo te bendigo. Vale, anem despejant això, sisplau, anem a rodar. I acció! Tot l'equip ha sigut anar progressant etapes on tothom ha tingut molta llibertat de poder aportar el seu criteri, i jo crec que el resultat reflecteix aquesta contribució de tanta gent i de tant de talent. El rodatge et permet conèixer molta gent que no coneixies en una circumstància molt intensa i queda un coneixement i una vinculació i una estima cap a moltes persones. Per mi aquesta és una anècdota que ja l'elevem a categoria, tota la gent que hem conegut i que hem compartit aquesta activitat tan intensa i tan carregada d'energia. Joan Pere és un gran actor amb una gran experiència, ell ens ensenya molt i hi ha hagut molta sintonia, hi ha hagut moments
també de criteris diferents, no? I de mutu respecte i amb ganes de fer-ne un altre, no? Jo crec que el Joan és una persona amb les idees clares i també molt permeable a poder parlar i a poder combinar i a poder créixer qüestions conjuntes. És a dir, hi ha hagut, com et deia, alguna diferència de criteri, però sobretot hi ha hagut molta compenetració i molt de creixement mutu. El foc de Sant Joan! No, desgraciat, què fa? No toquis, no toquis! Hòstia... Santa... Tallat! Poseu-vos més al centre, perquè no se n'estarà la càmera. Llavors aquí, posa't amb mi. Vale. Amb mi, vale? O aquí. Parlant. Vale, llavors apareixerà ella, s'ajunten aquí. Ui, anem. I marxeu les dues. Cap allà. Acció! Gaia! L'has vist? No, te l'has vist? No! Anem! De vi i ell ja està i jo te l'agafo i vols? No, jo no en vull. Jo crec que si ho assagem ens sortirà. Per més anys que passin, doncs, van ser uns fets que encara són molt presents, com és la Guerra Civil, de l'any 1936 al 1939, sembla que sigui lluny, no? Però els meus pares ho van viure, els avis de molta gent jove del rodatge ho van viure, i per tant, doncs, poder interpretar i poder revisitar aquests fets cada vegada amb més distància i poder combinar aquesta tragèdia, però també amb clau d'humor o un clau de comèdia, doncs això ens ajuda molt a comprendre'ns a nosaltres mateixos. La Mercè, jo ja havia treballat amb ella, amb teatre, aquí produint, no dirigint, i és una actriu increïble, de sensibilitat i de caràcter. Ella també ha aportat molta cosa de guió, és a dir, quan tenia una frase per dir, doncs ella li donava 10 voltes, 20, i plantejava altres maneres de poder-les dir, sempre a favor del personatge, sempre a favor de la pel·lícula, no? I després a l'hora de rodar m'ha encantat la seva disciplina i de quina manera interpreta tant les instruccions com després la pròpia naturalesa del personatge i la plasma, no? Per tant, jo diria que el seu personatge, el personatge de la Mercè Pons, la Pepeta, creix molt i és el gran personatge, en el fons, no? de la pel·lícula. Una actriu meravellosa. Salve Regina.
Roger és un terratrèmol en molts sentits, no? I és una persona molt perfeccionista, molt preocupada en donar el màxim d'aquell personatge, que li agrada repetir una vegada, dues vegades, tres vegades, no? Ell és un projecte que ha treballat i que s'ha preparat amb molta il·lusió, amb un plantejament vital. És el primer cop que treballa al cine amb el seu pare, en una pel·lícula, amb el Joan, i per tant hi ha hagut una tensió sana, una rivalitat sana, per veure com podem estar en el mateix nivell, com podem equilibrar els dos personatges, no? I amb el Roger jo ja havia treballat també en altres pel·lícules, amb Amor Col·lateral i altres projectes, i doncs ha quedat com sempre, una sensació fantàstica i un moment molt important. A mi el que m'agrada molt de la interpretació del Roger en aquesta pel·lícula, el Metralla, no? Com aconsegueix l'arc, nosaltres sempre parlem l'arc dels personatges, no? Com es transformen els personatges, doncs, de veure un Metralla a dalt de tot, a veure'l a baix de tot i com puja i com baixa, ha sigut fantàstic. Molt difícil de fer. Vostè a casa seva. Va, i vostè a la seva. I Dios en la de todos. I després, si tu... Ella això, i que estava aquí.